A principis del segle XX, la pintura catalana revoluciona la història de l'art amb figures com Picasso, Dalí, Miró i els seus companys avantguardistes. Enciclopèdia presenta Pintura catalana, les avantguardes, l'obra més exhaustiva que s'ha fet mai sobre les avantguardes catalanes. Amb 150 obres de 40 artistes com Picasso, Miró, Dalí, Remedios Varo, Barradas, Torres García. Un llibre d'art extraordinari dirigit pel doctor Joan Minguet. Aquesta gran exposició feta a través d'unes impressions extraordinàries de les obres que hem aconseguit per aquest llibre ens dona una dinàmica en la qual anem trobant els grans autors de les avantguardes, Picasso, Miró, Dalí, Togores, Torres García, amb autors menys valorats, menys coneguts pel gran públic, però que inserits en aquesta cadena tenen una rellevància que cal emfasitzar.